El Magatzem, el programa que escoltaria té puta mare. Hola, hola, molt bones. Passa! Bravo! Hola, molt bones, benvinguts al Magatzem, avui especial confinament. Ja portem 23 dies tancats a caseta, no sé com esteu vosaltres, jo estic a punt de tirar-me pel 8è i us pregunto, heu fet més esport del que probablement hagueu fet en realitat a la vostra vida? Us heu tallat de forma ridícula els cabells? Us heu passat alguna tarda bevent com cosacs però sense cap objectiu clar? No heu llegit el que dèieu que llegiríeu i al final us heu mirat en diagonal al zoo d'en Pitus? Doncs així ja ha estat el meu confinament fins ara. No tinc ni idea de com estan els meus companys aquí presents en el dia d'avui. Ha estat molt difícil reunir-nos, també s'ha de dir, després que haguéssim d'anul·lar el nostre especial Bauman, però aquí estem de nou. Molt bones a tots. Pau, què tal? Com estàs? Molt bé, això és veritat, poca comunicació hi ha hagut, vull dir, podria haver-hi més, no en teníem ni puta idea l'un de l'altre, però bueno. Ara que deies canvis de look, he vist el teu, bueno, retalla una mica el cap, però... Una mica rus. Jo també m'estic deixant la barba del Pere. El bigot. Ja ves, m'estàs copiant. I uns AirPods, Pau? I uns AirPods també m'estic deixant. AirPods de puta madre. I res, doncs ara comença a fer-se més dur. La veritat és que... 3 setmanetes. Així com la gent diu que ara s'està acostumant més, que ara és quan ja s'ha acostumat a estar tancat i tal, i que ara és com més ja estem acostumats. A mi ara és quan se'm comença a fer més dur, no sé vosaltres, però... A mi també. Comença l'agòbio, I és que la meva vida abans del confinament i ara mateix és una mica el mateix. Igual. L'únic que ha canviat és que no m'obligo a mi mateix a sortir al carrer. És a dir, m'obliguen a quedar-me a casa. És l'únic que ha canviat. Vale. Tu, Pere, què? Com és un dia teu de confinament, tio? A mi, jo estic igual que el Galan. Vull dir, no m'ha canviat massa. Segueixo fent la tesi des de casa, de tranquis, i després a la tarda amb els amics a jugar a videojocs, que després ja en parlarem quan recomanem coses. Vaya friquis. Això el confinament per friquis és... Confinament per friquis és, nano... Salut, Martí. Salut. Què ha passat? I tu, Roger, què, tio? Hem deixat en stand-by al gym, tio, o què? Jo bé. Bueno, m'estic matxacant com un toro, tio. Estic... Ja se't veu, cabron? Està totxo. Ja em veuràs la polla, ja. I molt bé. I molt guai, tio. No tan bé com el primer Viperi aquest, que no estic passant tant del confinament, però igual de bé. O sigui... Júlia, i tu, Júlia, què tal? Bé, bueno, les coses aquestes dels meetings, fatal, però perquè ho començo a odiar, no em funciona bé, bueno, és bastant desastre. I faig esport cada dia. Segueixo uns vídeos d'una pava a YouTube que sempre diu hola, guapíssimes, i una pava que em motiva un muntó. Estic de... És aquella que diu de somriure? És aquella que diu que somrigueu i tot això? Anava a dir el mateix. Somrie! Sí. I què ho diu la tia? Dius que ho fas cada dia. Dius que ho fas cada dia, Júlia. Jo ho faig 2 dies a muerte i m'estic 3 per les agulletes sense fer. Tu també ho fas, Pau? Sí, jo tinc unes agulletes permanents. No faig peses, jo. Jo tinc unes agulletes permanents. Tot el rato tinc agulletes. Cada dia em llevo amb agulletes. És un drama, tio. Jo igual. Jo a la mà la tinc fet un cristo, tio. Unes agulletes. Has de canviar, Galan. Has de fer un dia amb l'esquerra i l'altre amb la dreta. Però és de tocar la guitarra, Pere. Pensaves, Pere. No fotem. Teniu alerta? Ah, no, perdó. Galan, però si tu estaves igual abans, no? De què? Sí. Tampoc podies veure la Xurri abans. Ja, justament, però, bueno... Van obrir el gratuït van obrir el gratuït Premium de Pornhub i es va tranquil·litzar el Martí. I ja està. Bueno, sí. Tu, i quant de temps porteu sense sortir ara, per exemple? Quants dies seguits? Sense sortir al carrer jo des del principi. Per comprar ni per res. Sí, jo des del principi. Jo no he sortit cap dia. Res. Què dieu, tio? Jo he sortit per comprar-lo. 3, que vaig sortir... Ah, no, mentida, he sortit avui.
A comprar cebes al paqui. Mira, cebes, saps? De primera necessitat. Una ceba i cap a casa, no? Cebes per la paella del diumenge. Clar, que no Sí. falti, Júlia. La bona paella. Que no falti. Tu, per cert, com porteu el tema ovnis? Hòstia, jo no m'he enterat de res, tio. Que s'estan veient per aquí a Terrassa. Esteu al tanto de la situació o no? Sí, el bueno, vídeo. He escoltat, s'està veient a tot arreu, no? M'han dit? Sí, no ho sé. Això els meus amics que no paren de dir-ho pel grup i es foten molt. Que no siguin els camions a la bessura i estiguem quedant tots com uns subnormals. No pugui ser, també. I això, teletreball, què passa amb el currele? Martí, el teu curro, què, tio? vaig treballar les 2 primeres setmanes, ara ja no m'han enviat res més, o sigui que, de moment, vivint la vida, mirant sèrie, Sobretot vivint la vida. fumant això, tio, que té un gust brutal. Vapeo. Vaya vapeo. I res, triar vídeos de Pornhub. Molt bé, nois. Va, El que doncs, més hores s'emporta. va, i aquí, com sempre, hi ha gent que fa la feina i gent que no, per variar. Pau, has dit que portaves alguna mena de... alguna recomanació, alguna història per passar aquests dies? Què fots tu? A veure. No, més que res, és que em sap molt greu parlar-vos de la siesta avui, perquè és una cosa que crec que creu un cartutxo que podria fer-ho servir per un programa, perquè la siesta es dona per bastant. I res, us vinc a portar una mica d'avantatges i desavantatges. He fet una bona investigació de 10 minuts i m'he informat de quins avantatges i desavantatges té fer siesta. I res, primer de tot, preguntar-vos a vosaltres si realment feu de siestes, sobretot aquests dies. Aquests dies no. Jo no. Però habitualment sí. Sí, normalment sí, si puc. Tampoc. Depèn. Jo a vegades. Jo poc, mai. Bueno, a l'estiu, però ara no. No, jo faig les 2 hores pautades de repòs. 2 hores de repòs després de dinar, que no vol dir dormir. Però són 2 hores de repòs. Però això es diu digestió. Bueno, Es fa tot, no? 2 hores, són moltes. Us lleveu tard o d'hora? D'hora, a les 12. Jo d'hora. D'hora. Jo molt d'hora. Molt bé. A les 9. I a quina hora us aneu a dormir per això? Tantes? D'hora. Entre d'hora a la 1. A les 12 i pico. Bueno, va, molt bé. Va, Pau, arrenca amb la teva merda que estem fent el tweet. Veia xutada, Joder. Però que sí. Bueno, no, i això el que deia la Júlia, que sobretot és després d'àpat que dintre aquesta nyonya, com ja sabeu, doncs és perquè la sang es concentra en un altre lloc, concretament la polla. Per la digestió, no, per tres i malaltesos, ho sabia jo. La polla de la migdiada, És molt ABC, és relaxació, menor fatiga, i una cosa que m'ha sorprès, que surt a tot arreu, és que et dona més reflexos després. Estàs com més en alerta, ets més ràpid, físicament. No sé si ho heu escoltat mai, però a mi m'ha sorprès molt. No ho havia escoltat mai. De què estem parlant ara? Un ninja. No, però això et lleves més alerta, amb més reflexos, i també ajuda a millorar la memòria. I també fomenta la positivitat. Pau, no canvies res, estàs llegint la Viquipèdia. No, he contrastat informació, Què tens avui? El confinament no t'ha canviat. Què va, Et dic, Wikipedia saco. Les pàgines web. Mayo Clinic i Fundación del Corazón. Joder, que bona. Lo millor. És de... I núvol. Vale, I i núvol. ara. Núvol. Núvol favorita. Diari núvol. Vale, desavantatges. El que ens ha passat algun cop, que a vegades et flipes amb la siesta i et lleves que no saps ni com et dius, atortit i marejat. Això diuen que és molt negatiu. Després parlem de quant de temps hem de dedicar. Després, doncs, lògicament, que després et costa dormir per la nit. Llavors, quan hem de fer la siesta? Bueno, les característiques que ha de tenir. Això, ja veus que no ho acabo de veure, que diu que la siesta ha de tenir entre 10 i 20 minuts. És impossible. Impossible. Jo ho faig. És impossible. Jo ho faig. Llavors no acabes de dormir. Posant-te una alarma. Però en 10 minuts no t'adorms. Com que no? Ja t'ho dic jo que sí.
En sèrio? És el que recomana, sí, 20 minuts. És el punt en el que no t'adorms, però descanses, diuen. Hòstia. Sí, perquè si és més llarga, després... No, és Sí. que me'n puc aixecar. T'aixafa després. I ja empalmo amb la meva. Després es diu que és molt important crear un ambient de descans, és a dir, poca llum, poc soroll, és a dir, es recomana que no es faci en el sofà. I, per últim, que la siesta ha de ser entre les 3 i les 5 de la tarda, a partir de les 5 cap endavant. És una aliada, es veu, pel son, i abans de les 3 doncs, suposo que s'està dinant. Llavors, la siesta es diu que és per recarregar les piles 10-20 minuts només. La gent que no té son, no té la necessitat d'aquell xoc de després dels àpats, igualment es posa a dormir i sense tenir ganes, diguéssim, diu que es pot tractar d'un trastorn d'un trastorn del son i que vagi a visitar un metge, bàsicament. Com? O sigui, si tens ganes de fer siesta... És a dir, A veure... sí, m'he liat una mica. T'has liat. Si cada cop sents més necessitat de fer siestes i no hi ha un motiu aparent d'estar fatigat, diguéssim, pot tractar-se d'un medicament o d'un trastorn del somni. Per tant, vés a visitar a un metge. És a dir, si tu no estàs fatigat, però constantment tu et poses a fer siestes de 2 hores, 1 hora i mitja, que això pot ser un trastorn del son. Això ens en vas parlar, no? En un programa, pot ser o no? El de les manies. De la son. De les manies, em sembla. El de les manies ens ho vas dir. De dormir-se a tot arreu o alguna merda. No se'n recorda ni ell. Fill de puta. No, però sobretot en això de les siestes. I res, que si en feu de 20 minuts. Tot i que crec que és impossible, però... M'apunto, Pau. Perfecte, tio. Però una cosa, foto ja un meset, que no fotem programa? Joder. Què va faltar? I a més... Què hem de fer per ti ara? Un mes i La ja... bajona de no fer el programa i quedar-nos a les portes de l'especial, que tenia una pinta... Clar. Hòstia, tal És qual. el tema. Ara ens haurem de replantejar què fotem. Però vaja. A tornar a veure si podem fer alguna cosa especial. No dic el... Tornar a l'agost, dius. Sí, quasi, bàsicament. Vinga, optimisme. Vale, molt bé. Lele. Perfecte. Molt bé, Pau. Perfecte. Gràcies. De res, home. Adéu, Pau. Adéu, Pau. Roger, tu Fins ara. Roger, com portes les ganes de suïcidar-te? Jo, pues mira, em queden 10 dies perquè acabi Pornhub Premium, pues allà ja t'ho diré. És Quan un queda? mes? 10 dies? És un Clar, mes de queden 10 subscripció dies. només? Va començar... Sí, avui ho he mirat i quedaven 10 dies. I estic veient ja l'horitzó, jo. O sigui, jo ja, a partir d'allà, ja no veig res. O sigui, després sí que saquejaré comerç. Sí? Si no, pots tirar d'imaginació, Roger. Ah, bueno, ja, però Sempre és bona. ja fa molt que no et veig i em costa ja. Pues et passo fotos tot tu. Això és com Coco, no? No olvidarse a alguien. Algo així. Spoilers! Home, no. Spoilers! No, hombre, No l'he vist. Ula. Spoiler? Va, ja És tela. de mexicanos. és la primera frase de que comença la... Sí, acaben tots aportats, és el final de la... Un moment, vaig a buscar una birra. Molt bé, Vale, alcohòlic. Júlia, molt bé. Vale, Júlia. Júlia. Adéu. Molt bé. Adéu. Bueno, ara que no està la Júlia, Sí, anem a parlar una presentable, mica. no? Parlem de les coses serioses. Presentable, No, tio. anava a dir una borrada. Déjate. Déjate. Home. Et surt un tic, Pau. Sí, Ara que no hi és, podem dir que és per culpa seva, que no ens hem reunit abans. Exacte. L'especial. Una mica de tots, Home, ella va ser la principal culpable. Tots, el programa que va haver-hi, explica-ho per l'audiència, era que pel grup de WhatsApp dèiem vale, diumenge gravem, i quan arribava, diumenge a les 8 gravem, quan Ningú arribava deia diumenge a les 8, ningú Ningú deia deia res. Ningú tenia res, ningú deia res. Callats com a putes. I el que va passar la setmana passada és que dilluns va sortir un sector d'aquest grup dient però que no era avui que es gravava. Vale, pues res. Teniu una cara molt dura. Calleu. Bueno. I llavors, això, si tu pilles dèiem. vídeos de les tetes gordes, Roger, és molt millor. Esteu parlant? Per fer peses. Em miro i sorgeix el masclisme de les tenebres. No. Tenia ratlla. Va, Us haig de tenir sortim ratlla. d'aquí. En quin jardí us han Això fotut? que portàvem alguna recomanació, no? Roger, Salva, Galán, Júlia. Sí, Jo no porto res, però
però bueno, que us puc dir el que estic mirant i això. I Sí, digues. Sí. estic mirant totes les pel·lis d'Estudio Ghibli. Estan a Netflix ja, no? Sí, i pillat Netflix. I superbé, molt content. I ja està. I després, com a reflexió, vull dir que serà molt guai, o sigui, ara les influencers i la gent aquesta estan com A tope ara. estan acumulant Joder. coses. Quan s'obrin les barricades, sortiran com si això fos... O sigui, com, vamos, com una... O sigui, serà acollonant veure la de viatges que faran, la de llibres que escriuran, la de vivències que tindran sobre el confinament, i Això endavant a tots els nivells, no? Vull dir, realment, és que a tots els nivells, vull dir, ens trobarem Clar. tots... Laura Escanes està tenint temps a tornar a tenir un altre fill, si vol. O sigui, Tu, vosaltres que sou... Però el Risto no se li aixeca, crec. és veritat. Digues, Pau. El Risto fa pinta crear-se la polla, el Risto. De donar-se cops de puny a la polla. Sí, sí. ¡Que te levantes! Tal qual. I ja està. I a tope. Vosaltres que sou uns especialistes, com veieu la situació després quan es pugui sortir al carrer? Què fareu? Què és el primer que fareu? Jo tornar a entrar a casa. Crec que... No teniu algun tornar plan a al entrar. cap de dir, hòstia. Que et fa mandar sortir, no? Jo diré, voleu dir, millor faig una siesta de 20 minuts. Jo realment, vull dir, m'esperaré un temps a... No, és que no... Tu la primera sortir de setmana. festa, a anar a concerts o merdes, però ho dic... Aniràs a Sabadell tarda directe, cabron. La setmana després de que s'acabi això serà tot una bogeria, però tot. Tothom voldrà fer de tot, jo... Però voleu dir, jo Però que crec no es podrà, que no es podrà. serà progressiu. Clar, Progressiu, Clar. sí. igual, no? Quan primer els joves, després més grans i els És nous. veritat. Ah, sí? Segons el número del DNI. Home, suposo que sí, no? Per edats, tu creus? Sí, també pot ser. Sí. Sembla el més lògic. A Itàlia pot ser que ja puguin sortir els nens i nenes? Al carrer? Sí, una vegada Fes- al dia. Sí, em sembla, sí. Una hora Ho al vam dia. prohibir perquè... Vinga, va, que et dona cures temps. després. Vull dir, Bueno, potser puc que... introduir el meu debat? Digues, O, Júlia. o estem al Endavant. debat d'una altra persona? És que aquí No, no, va, debat va. estem. A Tenim quina un secció programa- estem? Trenques una mica l'esquema del programa, però tira. Si Ah, vols. doncs no, a mi doneu-me No, pas, no. No em volia tallar ningú. I ara amb tots Endavant, vosaltres endavant, la Júlia. Júlia. Vinga, Hola, Per quina Júlia. hora? quin cunyàs. Quin cunyat, Júlia. Vale. Pues jo volia introduir un debat que és una qüestió que ens concerneix a les persones que o bé tenim un crush, o bé tenim parella, o bé estem de rotllo amb algú, vale? Que és... La pregunta és, no és punt sí, no és No la punt sento. no. Torna-hi, torna-hi. Jo m'ha semblat sentir, Puta. escoltar, matí no Júlia, sí, això matí és- no, pot ser? Torna, Clar, Júlia, que no t'he sentit. No s'ha entès, no s'ha entès Va, res. ara. Torna-hi, torna-hi, va. Ara. Vale, el títol és nudes punt sí, nudes punt no. Vale. Ok. Vale. I què passa? Ah, estic parlant de part... No, que què penseu vosaltres que en aquesta època, o sigui, durant aquest confinament està sorgint el debat de què passa amb els nudes, com els gestionem, nudes punt sí o nudes punt no. Amb els noodles. Sí, de Noodles. Núria Blanco. Sí o no, persones que teniu xurri, persones que Heu- teniu xurri a distància. Sí o Jo, no? jo prefereixo posar-li les banyes amb gent de Pornhub. Jo no he enviat si noodles. d'enviar... Jo no he No, enviat Jo noodles. tampoc he Vas- enviat i ja- noodles. i porta 7 anys de relació. Aquí s'ha de innovar, per dia. He enviat coses provocatives, això sí. Escolta l'espanyol. Insinuant. Exacte. Llavors, Exacte. insinuant contra com a nude o coses no? provocatives. A veure, el tema seria sempre posar aquella fulla de turn doncs, al davant, Hòstia, pagaria molt per veure això. o agafar, no sé, Sí que és un nude. Una go- Llavors, una sí que goma és de un nude. borrar. Insinuar. Vale, pues endavant. Home, sí, però jo mai Endavant. no m'he il·lustrat al 100% encara. O sigui, prefereixes que es faci servir el cervell, no? Ah, exacte. Per exemple, Clar, segon, sempre és segon. millor. tot serveix una tassa. La imaginació. Deixeu parlar el Pere, per favor. Però, espera, un moment. Has dit una goma de borrar, Pol?
Sí, efectivament. No... Els Milan, aquelles. Els Milan quadrades i petites, Els quadrats. Nois, no dono per més, em sap greu. Tu, Júlia, Un tap de boli. Un tap de boli també em serveix. Serveix. Jo dic, és que no sé si heu vist, o sigui, a mi em va sortir la inquietud perquè hi ha joder. un challenge que està corrent, que és el de estàs davant del mirall i has d'aconseguir tapar-te els pezons a la vegada que et tapes amb el propi dit com les parts baixes, vale? És una olla. I això m'ha portat a pensar en el tema de... I ho has fet ja? I jo estic super a favor. L'hem perdut. La teva connexió és una merda, ho sàpigues. Sí. Júlia, ara ens està escoltant, eh? Sí, ho he fet. O sigui, endavant. El que passa és que s'han de tenir clares unes premisses. Mai li passis a algú que no li tens confi o que acabes de conèixer. Que però, mai Júlia, se't vegi la cara. Què? Que tu li dius crash al teu nòvio encara. Què dius de confiances? Bueno, és igual. L'important no sé com es diu encara. L'important no és l'etiqueta o el sac que li posis, sinó la confiança que tu li tinguis i que t'hagi demostrat que realment no ho reenviarà ningú. Però, la fotopolla s'ha d'evitar. No s'ha d'evitar la cara, que mai se't vegi la cara, però és que inclús encara que l'hem vist el teu xurri, que no se't vegi mai, que no se't vegi cactus, que no se't vegi... Torna-hi, que no ho he vist. Així no, vale? Ho hauries de fer com d'aquí cap a baix. Que no hi hagi res que et pugui reconèixer. Cuidado amb els fondos. En plan, el fondo de l'habitació, el fondo del lavabo, que se't pugui reconèixer. Aquestes coses les hem d'evitar. Els fondos, les marques del cos, els piercings, els tatus, tot el que et pugui reconèixer fora. Jo ens enviem la foto d'una actriu porno. Sí, bona idea. No, perquè l'altra persona que et coneix, perquè ha estat amb tu, sabrà que ets tu. No sé que sigui sex. No, però llavors no té sentit. Els sex poden llegir fotos? No t'ha sentit ni t'ha vist. Amb la mà. Bueno, podem fer sexting. Sí? Per telèfon. N'heu fet? Clar. N'heu fet o no? No, però obriré aquest capítol la setmana que ve. Sí, la setmana que ve. D'estimular... Sí, com si féssim un programa la setmana que ve. Quants capítols creu que ens quedarà per gravar? Doncs aquest segurament amb... Ostres, de bons. Dic a l'estudi. Jo crec que podem demanar, no? D'anar a treballar a ritme. Sí, clar, a partir d'aquesta setmana es podrà ja. Sí, eh? No. A partir de dilluns que ve. Després de Setmana Santa, representa. Després de Setmana Santa, sí. Doncs podrem. Setmana Santa, és veritat. Estem treballant. Podem apretar l'Ajuntament. Tu, Pau, que tens contactes, colo algo. Jo soc l'alcalde de la Sombra, no ho sabeu, això. Jo ho sabia. Tu li portes el papeleo. A davant o a darrere? Sempre al costat. No vull que s'acabi el temps de la puta trucada de Zoom, No, em sembla que... Tu què recomanaves? No, jo recomano que feu nudes. Això aquí va. Vale, que fem nudes, important. Sí, que feu nudes, però que no se'ls vegi la cara i que no se'ls reconeixi i que sigui amb algú de confiança. I si us els passen, no els reenvieu mai. Que us tapeu els mugrons i els genitals apuntit. Júlia, hi ha un millor... No falta que us els tapeu. No falta que us els tapeu. A mi m'agrada més fer d'Adam, saps? Com de David. Sabeu l'escultura de David? Tapant-se el periquito. Així, no? Micro. Està bé. Amb el dit petit. Què anava a dir? Hi ha alguna franja horària més òptima per fer sexting, o com es digui? Nocturn, sempre que la casa estigui una mica en silenci, una mica despejada i que no... No ho veig jo si no, tots vivint allà... Sí, evitar sofar amb la família mentre mirem la pel·li. Pau, auriculars allà. Tu hauries de saber molt bé que després d'esmorzar està bé. No? Tu, Pau, t'estàs masturbant molt, eh? Sí, tens pinta. No, tinc la libido bastant baixa i no és broma. La libido baixa. Se't veu el paper de vàter allà al costat, tio. Merda. No, és la font vella. Té una font vella, ja. Sabeu què he estat fent jo? Digues. A veure, va. I jo crec que és de lo millor que he fet.
Hòstia! Oh, que cabrón. Motherfucker, no? He fet una illa que es diu Terrassa. Amà i una S. Claro, com la franquista. I em vaig passar... Em vaig fotre a jugar a Pokémon amb la SP, la Game Boy SP. Bona. Hòstia. Vaig passar al El Zafiro. teu Zafiro i germà l'amarillo. la DS. Hòstia. Vale? La SP és aquella quadrada, I la DS No. és d'abans, suposo. No, la DS és després. No, la SP és la que anàvem a primària. Exacte, la primària. Després La de SP? l'Advance. Després de l'Advance era. Hi havia la Color, l'Advance i la SP. Sí, Vale, sí. la que es plegava. Sí, exacte. Bueno, avancem, no? Sí, nois. Què tenies? M'ho dius a mi? Perdó, que estic desconnectat. Sí, espera, No, i jo anava a recomanar... Ara que Era tan parlàvem interessant el que dèiem. Perdó, és que desconnectat. m'he empanat un segon. Justament ara que parlàvem de jocs, amb els amics ara han tret el Call of Duty aquest nou, el que és un Battle Royale, que és rotllo el Fornite. Sí. El Fortnite, el Fornite. joc aquest de moda. Fornite. Doncs han tret un que és amb el Call of Duty de tota la vida i hem estat jugant amb els amics. I està bé, és molt interessant. Si algú vol jugar-hi... Però vull dir que és nou o l'ha rescatat com el Pol? No, és nou. Han aprofitat. Crec que se'ls han alineat els astres perquè l'han tret ara, van declarar la quarantena Sí, i està jugant tothom. I és molt divertit, sí. És per jugar, crec que són 3 com a màxim, i tots amb 3 col·legues i és super. L'has comprat online o físic? No, és gratuït. Vas ok. allà, te'l baixes i pots jugar. I és un joc de puta mare. Jo l'Animal Crossing me l'he comprat online, Te l'has comprat abans, vaja. Amb el que t'agraden a tu les caixetes, tio. Ja, justament, però, tio, vaig preferir, o sigui, al final, posar en perill la vida d'un repartidor. Sí, això també és veritat. Ben pensat. Èticament Seguir demanant diu parar molt de tu, tio. Escolta, Roca, Digues. i no has dit que pots jugar gent de PlayStation amb ordinador, junts? Exacte, i a veure si juguem, Roger, algun dia d'aquests, perquè no ens hem trobat encara, Sí, que l'Imperium tot el dia, tio. A l'Imperium. Imperium 3. M'estic junt els cartaginesos, però que no... Olo! Això és de fa molt, l'Imperium 3. És de fa molt. Sí, Olo, ja ves. 2004 o així. Bueno, doncs ja jugarem al Call of Duty, els de Ja PlayStation li 4. fotrem. Molt bé, nois. I tant. Mira, a part de viciar-te, estàs mirant alguna sèrie també o què? Ara sabeu una que es diu BoJack Horseman, que és d'un paio que és un Sí. cavall? La Sí, vaig a Netflix. començar i no em va molar. No sé per què no vaig aconseguir enganxar-me. Vaig mirar 2 o 3 episodis. No sé si algú que l'ha vist si va millor. No sé com... A mi em va passar igual que tu. Vaig mirar un parell o 3 i em vaig A mi em va passar el mateix. És que és això, l'humor i tal no em va fer massa gràcia, la veritat. I Ja, diuen que al costa. final està molt bé i que va molt a millor, però, joder... Hi ha una així animada que és Police Paradise, em sembla, que també No, recomanen bastant. No sé si l'heu vist, que està a Netflix. És el de És que Padre vaig a fer Família? Netflix. O així, pot ser. No, però bueno, és de l'estil així, també. És del mateix estil. I Ozark, algú l'ha vist, Ozark? No, Hòstia, Ozark me la van recomanar. Diuen que està Sí, molt bé. té bona pinta. Em porto 3 capítols, guai. molt bé. Nois, a part de mirar sèries, llegir, feu alguna més d'emocionant? Esteu fent més esport de lo habitual? Esteu fets uns toros o què passa? Jo sí, jo estic fent més esport de l'habitual. Jo també. Teniu el culet en tu o M'he què? primat 1 quilo o 2 ja. Bueno, Joder, ja ves. Sí, sí. ja ves. Jo, bueno, no sé si es notarà en la càmera, però Déu-n'hi-do. Faig més esport. Merci. Menjo pitjor, tio. Jo menjo pitjor. Menges pitjor? No em puc estar de picar entre hores, tio. Això és cardat, això. Mal assumpte. Mata. Mal assumpte, xaval. Molt Els bé. barbarejos, Sí, per exemple, és el millor que pots picar entre hores, uns barbarejos. els barbarejos de les 12 de la matinada. Només llevar-te. Esmorzar barbarejos, El suquillo dels barbarejos. Llet amb barbarejos. Llet amb barbarejos. Digues, Molt bé, nois. Parrilla, que anaves a dir alguna cosa. No anava a dir res. No, era per... Com portem? No sé, res més. No sé quan portem, no sé per on va aquest programa, no sé què més... Vull dir, què més hem de fer, la veritat. Jo No, vaig digues. preparar...
T'has preparat alguna cosa? Sí, porto 5... A veure, ho faré molt ràpid perquè ja el xapem, Llavors, com que sempre faig un top 5, he fet un top 5, però no un top, o sigui, 5 àlbums de 5 gèneres diferents que jo crec que us podríeu escoltar aquests dies, no? Molt bé. O sigui, escoltat tal qual està, no en aleatorio. T'estàs inspirant aquests dies o no? Sí, molt, molt. Llavors... Com no. Llavors, a veure, el primer àlbum és de punk, del gènere punk, i us recomano un àlbum d'un grup que es diu Idols, que és IDLES, i l'àlbum es diu Joy as an Act of Resistance, ¿vale? Ja, si ho busqueu ja ho trobareu. Llavors, de R&B, porto un àlbum d'un artista que es diu Daniel Caesar, que l'àlbum es titula Freudian, sí? Llavors, passarem al tercer, que és un àlbum de rap. Llavors... S'està apuntant, Oh, yeah, és una exigència. No, però després això està... Està gravat. Això es penja i ja està. Exigència. L'àlbum de rap us recomano Faces, de Mac Miller, però no està a l'Spotify, o sigui, només està a SoundCloud i YouTube. Llavors, de pop, un pop més psicodèlic, us recomano Currents, de Tame Impala, i de música en català us recomano Energia Fosca del Petit de Calariu. Llavors, tot això no duren, bueno, no sé quan duren, però invertiu minutets i us distraureu una miqueta. Molt bé, tio. Molt bé, doncs perfecte, Martí. Apunteu-vos-ho tot. Què t'anava a dir? Perdona'm, digues. Mac Miller quan fa que va morir? Quants anys fa? Un any. Només fa un any? Sí, no? Una sobredosi, no? Tio, me'n recordo que estàvem accidentada. A Radio Star estàvem quan va sortir la notícia. Sí, cert. L'Andrés va fer... Ai, no estava en el trullo. No estava en el trullo ese. Mira que era bueno ese, Bueno. Això és tot o què? Sí, no? Per part meva, sí. Vale, perfecte. Doncs, bueno, això és una primera presa de contacte entre nosaltres. Esperem poder seguir fent cosetes més serioses d'aquí, bueno, si esteu tots d'acord, nois? No us vull posar feina... Perquè últimament esteu una mica passotes, Us he d'apretar, us he de collar una mica. Quin morro que tens, tio. Quin morro que tens. Sobretot no sortiu de casa, encara que sigui per comprar cebes per l'arrosset del migdia i, bueno, pel que sigui. I això, que vagi molt bé, Martí. Ens recomanes una cançó per marxar? Vinga, va. Vull dir, per tancar... Se l'has posat contra la paret ara mateix. No, collons, per tancar. A Pospo ho fas, no? Sí, puc posar-ho a Pospo, llavors puc posar el nom de la cançó ara i ja està, i que comenci a sonar. Vinga, va. Vinga, molt bé. Adéu. Molt bé. Que vagi bé, xavales. Adéu, penya. Adéu. Adéu.